L'oncle Dimó, veí de la masia de Castelló, sota la senglera dels dedals, on sempre anem despentinats i amb un mocador lligat al cap. Ho dissimulem i anem tirant. La casa de la família han rehabilitat i pel pessebre l'han ambientat. Per Santa Llúcia, amb la família pugem i ens reunim i una bona estona plegats, records compartim. La senyora Borranya, mestressa de la masia de Remullà, repentinada amb l'aigua del rentador, pagesa de cap a peus, fent replans, sembrant i collint. Fins que cau el sol, que recollim. L'aigua ben fresqueta està, i amb les veïnes, una bona estona, netejant i solem passar. Soc el padrí Fonoll, burleta sorneguer del carrer d'allà, sota la torre de Gavadà, i sempre portant la cara mascarada de carbó, si és que me'n faig uns farts de treballar. La boina m'acompanya nit i dia, igual que les espardenyes, que hauríem de fer un pensament en jubilar-les. Moltes hores entre el fum m'esperen, però les ganes i l'il·lusió de seguir la tradició del pare m'encoratgen. S'ajolida la fadrina. Com el meu nom indica, sóc silvestre, alegre i vistosa. Pastora del poble de Fatges, amb el sarró ben penjat, ple de rametes i floretes per fer un bon farcellet i la casa adornar. Ovelles, cabres i cabrits, me'ls estimo quasi bé com els meus amics. Creuem amunt i avall les muntanyes del terme, buscant el millor lloc per pasturar i amb la família poder donar un mos de pa per dinar. Soc en Pere Joan, de renom Carrasclet, heroi, pagès i bandoler. Vaig carregat amb una pistola al sarró, que només utilitzo en cas d'invasió. Si estem junts serà més fàcil. Em diuen que tinc la boca molt petitona. Igual és perquè passo moltes estones davant de la font de la plaça. Soc un nen ben enxerit, que amb la cort del carrer surt a jugar. Patró del poble Vandellós em van anomenar i amb molta honra el meu nom us representarà. Una noieta roseta i energètica. Al vespre, amb les amigues sortim a passejar i recorrem tot el terme de Vandellós. Floretes collint i així a la mare contenta tenim.